sobre la conveniència o no de traslladar a la ministra la firma d'un o d'un altre conveni. I així s'ha fet al contrari. Primer Senat s'ha firmat el conveni, s'ha publicitat i, com a conseqüència de la pressió veïnal, no hi ha més remei, més castanyes que organitzar aquesta reunió. Mal fet, s'hauria d'haver fet al contrari. I l'última reflexió que voldria fer és que sí, clar, s'han fet 4 pinzellades, però jo crec que la preocupació que nosaltres hem vist entre les persones que viuen en el parc de l'estació, vostè no l'ha aclarida. Deixa totalment en l'aire. Jo observe que ahir s'haurà de definir quin impacte té sobre el territori tan reduït que hi ha allí el que es vol fer. El Palau de Congressos, l'hotel que possiblement ahir, almenys en les infografies, veu d'unes 7 altures, l'impacte visual que tindrà per a les persones que viuen en les finques i que les van comprar pensant que tota la vida tindrien davant un parc amb arbres i amb zona verda, amb jocs per a xiquets, sense alçar cap amunt, etc. Com es construirà un pàrquing subterrani que, en fi, amb el dèficit de pàrquing, no, amb el problema que tenen d'explotació la resta de pàrquings de la ciutat, com és de deficitari els pàrquings de la ciutat, se'n va plantejar-se un altre pàrquing. Com afectarà la zona verda? Perquè, clar, no és igual tindre una zona verda amb arbres i, en fi, amb arrels, que després substituir la zona verda per maceteros i per coses per sembrar. Per tant, jo crec que ja que s'ha iniciat la firma d'un conveni, els veïns i els representants municipals necessitem una informació molt més profunda, molt més detallada, amb molt més pèls i senyals del que es vol fer allí, per tal que siga el veïnat el que decidisca si li agrada o no la idea. No hi ha una volta firmat el conveni que, en fi, a pesar de que pugui tindre marxa enrere, jo crec que s'ha fet el procés a l'inici. Moltes gràcies, senyor Facund. Vale, jo tinc clar que vostè... que vostè no és que no s'ha enterat, que vostè m'ha dit, vostè no vol enterar-se. Però jo us dic, jo soc molt respectuós, i jo sé que més d'un no s'hi té ganes de rebentar això, però no va poder, així que anem a seguir. Entonces, jo he sigut molt respectuós en tot i demano el mateix. Entonces, dos coses. Primera, jo no vaig poder convocar perquè el divendres no estava, una simulació per a que Adif cedisca els terrenos a l'Ajuntament de Gandia per a concessionar. I punto. I és més, li dic, pot ser que vaig a hotel, que no vaig a hotel, que vaig a només que a l'estació, que al final fem tot un parc. És més, he dit que no és un projecte d'esta legislatura i que és un projecte que se va a debatir. I jo només a ningú vull explicar que front als que van a dir n'hi ha 7 altures, n'hi ha no sé què, va a quitar-se el parc i tal. Torno a repetir, és un projecte exemple de simulació. Poden haver-ne 50.000. Se pot obrir un concurs d'idees, se pot fer 1.000 coses. Lo bonico i lo que pense que ens interessa a tots és que aquesta plaça és de l'Ajuntament de Gandia o és que no la volen, vol que la tornem, senyor Facund? Per l'amor de Déu. Entonces jo ja ho he explicat. No faça demagògia barata. Jo no l'ha molestat. No faça demagògia barata. Jo vostè no l'ha molestat. No faça demagògia barata. Jo vostè no l'ha molestat. Està molt nerviós. Jo no. Segon, i més important, torno a repetir, n'hi ha un pàrquing i si el que ve i es queda aquesta instal·lació perquè vol fer el que creguem convenient tots, vol fer un pàrquing, serà el seu problema. Tot això és iniciativa privada. Això no paga res l'Ajuntament. Anem a veure, si és un hotel privat i és un centre de viatge privat i és parc privat, ara, que vostè, jo ho entenc perquè no ho han fet mai així en l'Ajuntament, tot m'ho ha portat amb diners, però això és iniciativa privada com n'hi ha en altres ciutats i que són les iniciatives privades les que realment són les que tenen que fer aquestes obres i les que tenen que aprofitar-se d'elles, sempre en el beneplàcit dels veïns. Per tant, torno a dir, aquest és un projecte, jo ho vaig dir el primer dia, però torno a dir que es diu un projecte de simulació. Així pot anar un hotel, no pot anar un hotel, pot anar només que una planta, pot anar sols un jardí, però el bo és que nosaltres li han donat una excusa a Adif per a que Adif doni els terrenos en concessió a l'Ajuntament de Gandia, que l'Ajuntament de Gandia no els tenia. Com també estem en el tràmit, que ja sabeu que ha dit Autoritat Portuària, per primera vegada a la història de Gandia, dona els terrenos
també de tota la zona del port a l'Ajuntament de Gandia. I ningú ha dit que l'Ajuntament allí vaig a fer-se res. Presentarem un projecte, que avui és un passeig, i en aquest projecte, en aquesta excusa, ens han donat els terrenos a l'Ajuntament de Gandia, que sempre és bo que al final el propietari siga l'Ajuntament. I això, doncs, pense que això és històric des de les poques estacions que s'ha fet. És una estació que portem un any i mig peleant perquè no hi ha manera de treure-la, la tenim i ara en aquests moments, evidentment, no podem llevar les vies, en aquest sentit, però tot el que hi ha a dalt depèn de la voluntat d'este que li parla o el que vinga a les pròximes. Si el que vinga a les portes vostè fa un, o posa un planta lateral, fa el que vostè vulgui. Jo li dic que això és una simulació, ho torno a explicar, i ja està, que lo venia. Me preguntes. No, toquen així davant. No. Haz de la junta. ¿Qué tomas, Tommy? Mira. Ya, pero él tendrá. No os toca. Si no va a tocarse. Emilio, tranquilo. Dins del projecte de vostès el veuen, no toca per a res el parque. És més. On estan avui els pàrquings, que s'aparquen els cotxes, perdó, la zona on s'aparquen els cotxes, tota aquesta zona també va a parque, i la part d'enfront també va a parque. Això és el que està reservat, i és una de les coses que l'IF ha mantès. Llevant d'ahir, això podem fer el que vulguem, però el parque s'amplia en la part frontal i en la zona on s'aparquen avui el parque, s'agarra més parque. Això sí que és una cosa que està ahí signat i firmat. A veure, nosaltres vam tindre que valorar el projecte, com sempre, escoltant el que s'havia transmès a partir del govern en una roda de premsa pública. Penso que sempre és un mal començament, perquè la primera crítica ja és eixa, la falta d'informació i de participació tant interna a l'Ajuntament com amb els ciutadans. Perquè és bàsic que el camí vinga d'informació, després participació, que totes les persones que se veguen afectades, tant veïns com comerciants, perquè tal vegada si ens comptes l'estudi que diu que un centre comercial o un espai comercial al centre revitalitzaria els altres comerços, podríem postular-nos a favor, però pense que l'acord dels altres comerços a dia d'avui és si ells mataran els que ara mateix estan sobrevivint i que mantenen la seva persiana oberta amb moltes dificultats. I sobretot perquè pense que en qüestions estratègiques de ciutat efectivament hi ha que arribar a consensos, i per arribar a consensos s'ha d'haver produït l'etapa d'informació i la de participació. Si avui venim així, de fet nosaltres havíem escoltat que Compromís, inclús pense que Esquerra Unida també havia fet convocatòria. No, tots no. Nosaltres, per exemple, pensàvem que ho havies de liderar tu perquè eres l'alcalde de la ciutat i pense que aquestes coses i aquests són els camins, però és que, molt bé, de fet, pense que és el que hi ha de fer. Sí que és de veres que una miqueta de premura i sembla que siga més per a tapar les altres reunions que per a fer una reunió pròpia, però bueno, aquest espai està bé i és un bon començament. Però si venies a oferir-nos informació a partir d'un projecte que és mentira, que són 4 ratlles, que no és el que anem a... Simulació. Ja, bueno, simulació, però de què podem opinar, sí? Perquè si és una simulació, si encara no n'hi ha res, la gent tampoc pot opinar, no? No hi ha res. No n'hi ha que opinar res, venim a escoltar... És simplement... Escoltar una simulació. Te tallo un segon. Torna a dir per la senyor Facundo. El projecte que es presenta en Arif, el que presenta, Arif diu, presentar-me un projecte de ciutat. Presentem un projecte de ciutat, un projecte de ciutat. I en aquests moments que ja el tenim i hem signat el conveni, el projecte pot tindre totes les modificacions que vulguem, des que se'n vaig a l'hotel, a que aparegui un teatre, a que aparegui no sé què, a veure tal, és una simulació per assignar algo damunt d'una taula, ¿vale? Entonces, y poder quedarnos en el terreno. Ahora, torno a dir, com no és un projecte d'esta legislatura, perquè no va ser d'esta legislatura, perquè queda menys d'un any, ¿vale? La persona o el grup o qui siga el pròxim alcalde tindrà per a debatir, però per lo menos tindrà una zona per a debatir.
tindrà una zona per a dir este projecte és un projecte que s'agrada. I en quant al tema comercial, torno a repetir, mai este govern va aportar mai va aportar ningú tipus de galeria comercial ni res que pugui afectar al xicot de comerç, no, que potència. No ho dic jo, ho diuen tot el món, com per exemple, vinguera demà, que així n'ha passat en totes les zones de València, el que dic jo, de Madrid, vinguera demà a eixa part de baix, tot un Corte Inglés, m'entens? Eixa zona seria la zona més cara de València i més comerç apareixeria. Però ja tenim una zona on podrà vindre, però fins a la fecha no pot vindre, perquè no n'hi ha. I fins ahí voler, està preparat, està presentat, però si tu eres la pròxima alcaldessa, tu ahí faràs el que tu creus convenient. O el senyor Facund, no, la senyora Milbàquez, és la pròxima alcaldessa, fareu el que vosaltres conveniu. Este alcalde ha aconseguit el terreno Pagandía, és el que vull dir, i ja està. Per això, antes d'entrar he dit, no parle ni d'arbre ni de parcs. I sí que te vaig a dir, una de les coses que a mi me preocupa, que ja m'ha passat el pas Sant Pere, però ja molta gent estava en segon, que comença per desinformació. Per això jo, quan he signat en la ministra, quan he signat, que no estava clar que anàvem a signar, perquè no era fàcil, el primer que he fet és, havia pensat per al dimecres, però ho he adelantat. Per què? Perquè me conec i sé la desinformació que anava a donar-se, perquè no tenien. Doncs vinc jo sí i la dono. No, me recorda a un alquiler de Coco Loco del que no van pedir documentos. Bueno, el tema de la Junta, el tema de política. Pero es que... Usted tiene que llevar documento. Pero si le he pedido una semana y no me la donar. Pero que primero tiene que decirte si la Junta o nosotros somos responsables. Primero la Junta va a ser retirada de la corporación. Y al menos pueden decir de lo que sí que es real, que es ese documento. Porque eso compromete a pasarnos... Esta semana lo tenemos el documento. Esperemos yo también. También, que le dona. Si No, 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 una que fotocopia, yo le de maná. el final, no os preocupeu. Lo important és, torno a repetir, que això és un projecte que es diu de simulació. Jo, de veres, no he vingut a ser fer política. Perquè si jo dic... Perdona, jo estic així en la Junta, jo estic a la Junta. I, senyora, vostè no s'ha recordat perquè no estava. Però jo el projecte de Renzo Piano em vaig entenar i aquell senyor en una exposició que el Jaime Llençol. No parlen de democràcia. Yo represento la paz de las carmelites y podría saber el carril de las carmelites cómo es queda, porque si digo que tienen que escuchar esas series, no es podrá aparcar y tal, es parece que no... Encara no està. Encara no està. Hi ha una junta de dite on va parlar-se d'aquest tema. Exclusivament que sí que volem acabar la legislatura, on més afecta és que anem a fer davant de les clarisses el que feia falta, fa molt de temps, està projectat, que és una plaça, una xocoteta plaça per a que puguen entrar ja cotxes i donar-li aquest carrer que està que dona pena de les carreres trencades i tal, fer un carrer que tingui una connexió, però no... Vostè a l'inici de la reunió sembla ser, el meu company, que ha comentat que té ja una cadena hotelera que li demana a vostè 3.000 metres quadrats per a fer un hotel. I ara vostè ens comenta que és una simulació... No ho ha dit. Que tinc una cadena hotelera que ja m'agradaria. Ja m'agradaria. Un centre comercial. Un centre comercial. Le demana 3.000 metros. Señor Facund, té que fer un poquet una revisió ideològica. I té un centre comercial que li demana 3.000 metres quadrats. Un centre comercial per a fer un espai comercial, un centre comercial tipus el centre comercial de l'Estraradi, per a fer un tipus d'espai comercial. És que no... Ara el dia, vostè ho sap massa, però bueno, jo ho aplique. Aplicant-ho a vostè, jo li dic, n'hi ha empreses, grans empreses, que venen a Gandia i que volen ubicar-se en l'Estraradi, cosa que esta part no s'ho permeteix. Entonces, només tenen altre que entrar a la ciutat, i mai, sempre, en un mix tipo, para que vostè entenga, el Corte Inglés. Tipo Corte Inglés, que és el que nosaltres volem. Supermercats, supercors del Corte Inglés o d'este tipo que n'hi ha. Entonces,
i no m'agrada citar ningún nom comercial, però perquè vostè ho tenga i quede clar. I entonces, nosaltres, ells requereixen una sèrie de projectes. Com en el pàrquing del Jardinet, ja van dir, per activa i per passiva, em vaig comprometre en pleno, li vaig dir al secretari que prenguera acta para que no se'n vaig a demanar això, perquè té que ser així, si no pot ser d'altra forma, que qui vinguera seria exclusivament d'alimentació als 2.000 metres que n'hi ha en el Jardinet per a dinamitzar la zona. Entonces, que n'hi ha molts i que venen, però tenim que agarrar allò que interessa a la ciutat. Extraràdio. I vostè fiques, vaig ser jo, perquè havia una petició de fa molt de temps, que anaven a posar algunes de les parcel·les del Sancho Yo, anaven... La cesión que ha hecho Adif a la ciudad, ¿de cuántos metros cuadrados? Todo el parque. ¿Cómo todo el parque? Todo el parque. El parque, o sea, la zona de arbolado también es de Adif. Sí, todo. Todo. Y, vale, y la siguiente pregunta es ¿qué volumetría se ha definido sobre toda esa zona? No se ha definido todavía. No sé. Y la ubicación, porque sobre las vías de tren no podrá cimentarse nada. Vamos a ver. El proyecto que se haga, sea el que sea, tiene que respetar lo que es el pasillo de las vías, ¿vale? Podemos, al INDE, podemos crear parking, al INDE, ¿vale? A esta parte, y podemos, sí, podemos crear, la estación de autobuses se puede modificar, pero lo que haremos en su día, lo que interesa es una intermodal, que una todas las conexiones, porque esa estación se supone insista, yo sé que les gusta y tienen que insistir. Los autobuses, por ejemplo, pueden ir en una cuota más baja, no una cuota subterránea, una cuota más baja, dando un voladizo que le da a toda la plaza. Se pueden hacer 1000 proyectos. Es que me encantaría ahora decirle, este es el proyecto, no, es que no tengo ni idea cuál será el proyecto. Bueno, el avance es que es de la ciudad este terreno. Eso lo bueno, y ya está, y haremos lo que la próximos que vengan quieran hacer y ya está. Quedan muchas cosas porque a mí me resta el terreno. Encima de las vías se puede edificar, encima de las vías. ¿Y cómo se cimenta? No, encima de las vías se puede edificar, lo que usted no puede tocar en la vía. Iros a Plaza Castilla de Madrid, que tiene todo, tiene 2 hoteles, tiene teatros, tiene todo. Eso va por la calle, eso va por las calles. No va por la calle, el tren... I tot el soroll, i fum i de més. L'any 88 vam tenir el problema que estava comentant vostè ara al carrer Tossal. El sumider ABC, estem parlant de quan ens van apoyar. Però entonces el sumider ABC estava allí darrere. Entonces vaig convidar, jo un parell de consellers, jo els conec, un parell de consellers, gent de la finca, ens va convidar i vam vindre a 2 cases a tindre cafè. Tancàvem les finestres, obrim les finestres que eren al·lucinants. Avui en dia passa igual. Avui en dia hi ha 2 autobusos del Torres que netegen a les 11:30 de la nit l'autobús allà dins. Imaginen vostès 11:30. I a les 3:30 de Prat ve el de Ferragut i també. Diu el tio, clar, com fa calor, vaig xufar allò i no té importància. El tema en si és que tot això el que ha passat allà és bé. L'únic que voldríem mos asusten, no sé, que han dit que van a les terrasses allà. Però usted no fa de casa a ningú. És una zona molt tranquil·la que s'ha abandonat sense perdó per la prostitució, que també n'hi havia. I això no fa tant d'anys, que vivim aquí fa molts anys, la prostitució estava. S'abandona i finalment ja han acabat en ella, gràcies. No sé si vostè, vosaltres, no ho sé, gràcies. Però vull dir-li que és una zona molt tranquil·la i ara ens ha vingut un mamotreto que a tots ens... Ara jo li torne a dir.